Hola, benvinguts. Em trobo aquí a l'estany de Ratera. Uah, increïble. Unbelievable, espectacular, grandiós. Aquí al Parc Natural d'Aigüestortes, increïble, increïble. Les sensacions en observar llocs tan i tan macos, alimenten l'ànima. I quan estic aquí em venen moltes idees. Estic mirant en presència el moment, la natura, els ànecs aquí al llac, els arbres, les pedres, les roques, els recs d'aigua, els llacs, increïble. I connecten amb informació. Tot això em fa connectar amb informació i em ve que en el nostre dia a dia, en aquest tràfic del dia a dia, aquesta ciutat que vivim, que tant moviment, i que ens oblidem realment de nosaltres mateixos, d'escoltar-nos a nosaltres mateixos, només anem atenent coses una rere l'altra. És molt important que tinguem en compte 3 coses que et faran avançar moltíssim. 3 maneres d'actuar que has d'emprendre a partir d'ara. Jo et diria, agafa paper i boli i anota una acció per cada una d'aquestes línies d'actuació que et dic. 1. Sortir de la zona de confort. Fer alguna cosa que et creï inseguretat, por, que et costi, que encara que no sigui un gran pas de gegant, pot ser només una miqueta, però fes-ho. Això ens fa créixer, ens fa millorar, ens fa guanyar confiança, autoestima. Segona línia d'acció. Emprèn una acció que et faci aprendre, millorar, créixer. És a dir, estudia alguna cosa, aprèn alguna cosa, encara que només sigui una formació de mitja hora o un curs de diversos anys, no importa, però amb aquesta línia. 1. Línia de sortir de la zona de confort, fer alguna cosa que creï inseguretat. 2. Fer alguna cosa que aprens, que millores, que integres informació nova, nou coneixement, sigui a nivell personal, sigui a nivell de desenvolupament professional. I 3. Treure o disminuir una acció que fas habitualment. Què és allò que et resta? Comença a fer-ho menys. O si pots, treu. Sí? Per tant, aquesta línia d'actuació és disminuir allò que m'obstaculitza. Recorda, 3 línies d'actuació. 1. Sortir de la zona de confort. 2. Aprendre. 3. Disminuir allò que és un obstacle. I també una abraçada gegant des d'aquí al Parc Natural d'Aigüestortes, amb un espai preciós, com és aquí el llac de Ratera que tinc al meu darrere. Gràcies. Igual se sent el soroll de les cascades que hi ha allà al fons.